i aleshores no es produirà això. No sent jo conseller. No sent jo conseller. No sortiran per aquesta via, és a dir, per una via d'imposició, perquè jo tinc clar les raons per les quals aquestes peces estan aquí i la legitimitat de la constitució d'aquesta col·lecció. I per tant no hi ha diguem-ne, miri, una cosa és treballar per la legalitat i l'altra per la justícia. I en aquest punt jo treballo per la justícia, que està per damunt, perquè és una qüestió d'ordre ètic. I aleshores aquesta col·lecció només es posa en qüestió a partir de decisions molt posteriors a la seva constitució. I això posaria en qüestió tots els museus del món. Aquest museu és tan bo com qualsevol altre del món. I a més en aquest cas es poden acreditar, cosa que no passa quasi mai, les bones pràctiques en la constitució de la col·lecció. Un exemple de bones pràctiques a càrrec del bisbe Massaguer i dels seus successors. I això és difícil de trobar a gaires llocs més. Bé, en alguns moments, efectivament, Convergència i Unió, per raons diverses, en aquests moments no forma part de la direcció i de la gestió de les institucions polítiques representades al Consorci. I efectivament, jo entenc que es vulgui marcar línia d'oposició política. Jo el que els demano és que en temes i en àmbits que fàcilment desvetllen molta sensibilitat, de que no juguin a tirar gasolina al foc, sinó que en aquest tema, aquest tema no és una batalla, no és una confrontació d'una gent contra una altra. Hi ha hagut unes discrepàncies a partir d'una situació molt complexa que arrenca de la partició d'un antic territori episcopal. I a partir d'aquell moment, un tema que s'havia portat, diguem-ne, amb absoluta normalitat durant molt de temps, es converteix de cop i volta en un tema al voltant del qual se susciten discrepàncies. Bé, nosaltres el que volem és resoldre aquestes discrepàncies, però com que estem segurs de les nostres raons, insisteixo, ho diu el document, estem segurs de la legitimitat i legalitat en el procés de constitució de la col·lecció, estem segurs de la nostra posició, doncs simplement el que estem fent és intentar administrar aquesta força, que és la força de la raó i dels arguments, però ho fer-ho d'una forma generosa. No hem d'anar a derrotar ningú, no és una batalla.